Quero Infartos i Cotonet i les cinc Carlotes. Molt bona vesprada. Un dia més acudim puntuals a la cita en el test de magassí a Telesafor. I avui saludem des de d'Ambra Llibres, perquè s'acaba de dir el títol de dos llibres dels quals anem a parlar. I com parlem de lletra de llibres, estem així, en Ambra Llibres, en Gandia. Microinfartos és el primer llibre publicat per Amparo Mendieta, una jove de Gandia que està més que il·lusionada en veure el seu primer llibre de poesia ja al carrer. I també eh, parlarem d'aquest llibre, eh, Cotonet i les cinc Carlotes, eh, que s'obre d'Irene Verdú, amb il·lustracions de Daniel García Moragues. Així és que anem a viatjar a través d'aquests dos llibres. Microinfartos es la recopilación de todos los pedacitos de un corazón eh, que ha conocido el amor, el desamor, la alegría, la soledad, la pasión, la tristeza. Molvar Mesprada, aquel libre que bewen, microinfartos es el protagonista, parte del protagonista del test de magazine de hoy a Telesafor y ya saben que siempre que paren de, de letra de literatura es venimos y esta raconet de hambre libre en la ciudad de Gandía y esa acompaña. l'autora de Microinfartos. Amparo Mendieta, molt bona vesprada. Bona vesprada, encantada. Bueno, Microinfartos, eh, tornem a parlar d'aquest llibre. Ja ho vam fer en ràdio i volíem conèixer, eh, també en estetes de magazine. aquest primer llibre teu publicat, per cert, està en eh, Postdata Ediciones. Primer llibre publicat, eh, ja, encara no presentat en família, direm la, diem la, la data. Suposo que una satisfacció absoluta en veure la primera criatura literària, no? Bueno, encara ni m'ho crec. Va, va sortir a l'agost uh -huh. i bueno, el bebè, jo dic el meu bebè, el bebè dic, uf, el bebè, és, para. és meravellós, la veritat. Eh, estem parlant de poesia. Mm, així suposa que és una barreja i jo crec que com a... Jo diria que com a bona poeta, bona escriptora que eres en l'àmbit de la poesia, és, eh, diem llevar-se el que solem dir, no? és una frase veta, despullar-se, llevar-se la roba poèticament parlant. Eh, així ho he dit jo, amor, desamor, alegria, soledat, passió, tristesa... La vida és una nòria i és pujar, baixar... suposo que està tot així, diferents moments de la teva vida. Sí, la vida és un microinfarto i vas passant per diferents moments i el llibre, el llibre és això, és el desamor, comença amb el desamor, amb tot el, el procés d'un desamor que és difícil, que lluites, que estàs, un dia estàs molt amunt, un dia estàs molt avall, passes per un moment de conèixer tu mateixa, de tornar a voler-te, de sentir que, que estàs bé, que eres lliure i de tornar-te a enamorar. I és la nòria de la vida el, el que ens sol passar sempre. I, i com, eh, no sé des de quan el ve a tu la, la, la passió, l'afició per, per, la, per escriure, eh, perquè suposa que poesies que estan, poemes que estan així, eh, moltes pues, tindran uns quants anys, no sé des de quan eh, comences tu a reflectir els teus sentiments en, en poesia i per què? Pues vaig començar a la universitat perquè necessitava tot el que tenia dins, treure abocar-ho. La... Sí, d'alguna manera, necessitava ficar-ho en algun lloc. I vaig començar a ficar-ho en paper. Jo ho feia en paper, retallava, muntava fins quadres amb poesies. I hi ha poemes que són de 2012, 2013, 2014, més o menys, d'èpoques en què pues, estava bé, estava mal, necessitava contar-ho i ho contava en poesia. Entonces, els he guardat perquè hi ha alguns poemes que no, no havien vist la llum i els he tret així a, a microinfartos. Tu eres de, de Gandia, treballes, vius a, a Barcelona, publicista. Jo no sé quan hi ha alguna, algun antecedent de sobre l'escriptura, eh, algú de la teva família que tingui la mateixa passió o eres tu la primera? A mon pare li agrada escriure, és veritat que a mon pare li agrada escriure. Jo suposo que, que em, ve d'ahir, de, de veure mon pare escriure i li agrada molt. Suposo que oh. <laughs> la genètica s'agafa sí. tot i ve d'ahir. Però mm. sí, és, és es porta a dins. Ah. I el nom de microinfartos, per què decidixes posar aquest títol a aquest primer llibre teu? Perquè sol que escriure poesia molt curteta. Hi ha poemes que són llargs, però de normal els poemes que, que escric són curts i sempre dic que són com microinfartos, són curteis però van directes. Directes a allò on busques. Si busques el desamor va directe on algú ha sentit aquest desamor. Entonces són microinfartos. Ah i va sortir un dia de casualitat, vaig dir, crec que titularé microinfartos i es va quedar però crec que és un bon, és un bon, és un bon títol. Clar, però potser allò d'infartos eh, pot portar alguna connotació negativa, sí, sí, sí. però jo suposo que eh, estem així parlant tu i has superat totes aquestes vivències i de totes i cadascuna d'elles es trau una, una, una part positiva, no? Mm, una reflexió. Suposa que aprens i... Bueno, jo penso que tots tornem a tropeçar. Sí. bé, encara que ho saps, tornes a tropeçar. Jo crec que a vegades que alguna cosa i dic vaig tornar a repetir lo mateix, eh, eh, eh. i si sí. ho vaig tornar a fer. Però bueno, el microinfarto pot ser bo o pot ser roïn, pot ser microinfarto d'amor, de, de au, o pot ser microinfarto de, de dolor, de desamor, de... jo crec que una mica de tot. Mm. Tu ho dius així en la contraportada, eh, hem començat llegint d'aixa part, però després diu... Eh, alguien que vive el momento, alguien que sabe cómo reconstruir un corazón hecho añicos a base de palabras. ¿Es una terapia al escribir? Sí, totalmente, totalmente. Es la mejor terapia que tinc, porque tot el que sé va ahí y al final ho, ho transmite d'una una manera que, que sana, que cura. El libro, yo dic, era un moment complicado de la mi vida, molt alt, molt baix, molt alt, molt baix, anava així, era una muntanya russa i jo sempre dic que m'ha salvat. És el meu salvavides, total. I parlem de poesia. Eh, sempre s'ha dit que la poesia és la germana menuda de la literatura, però jo crec que, que està col·locant-se cada cosa en el seu lloc eh, i la poesia va recuperant aquest pes específic literari que té i cada vegada es dona més, més eh, via lliure a la, a la poesia. Sobretot ara en xarxes socials. Sí. La poesia està mm, molt, molt alta, a la gent li agrada molt i està molt de moda, la veritat. Jo recordo que tinc llibres de, de gent de poesia, de actual molt actual, que, és, que està molt, molt, molt de moda i bueno, està bé perquè la poesia transmet molt. I és molt diferent a la literatura. Jo, jo pense que és un bon moment per a la poesia, mm. per aprofitar-la. No sé si és massa pronta per a preguntar allò, però ja que estem fent aquesta comparació entre poesia i narrativa, és el teu primer llibre publicat, poesia. que les portes a la narrativa o el deixes...? No ho sé. De moment, no. De moment, de moment, està microinfarto. Sí que m'agradaria escriure... Sí que tinc idea no, d'escriure... No, sé. no, a mi m'agrada la poesia. Mm m'agrada molt la poesia. Sí que tinc idea d'escriure un, altre, un altre llibre de poesia, ah, m'agradaria molt, però de moment estic disfrutant de, això, del moment d'ell, sí, pas a pas, poc a poc. Eh, estem parlant, eh, anem a seguir xerrant, però mm, és el moment de llegir algun dels poemes que s'inclou en este microinfartos editat en postdata edicions. Eh, no sé, quin, quin de tots vas a estriar per a llegir? He escollit un microinfarto, com he dit, i el títol és Tu, Solo con mirarme sacudes todo mi cielo. Solo con rozarme tu olor impregna mi cuerpo. Solo con besarme me desarmas por completo. recordes el contexto en el que van a ser este poema? Sí, estaba. la eh, después contarlo? Sí, estaba, estaba enamorándome. Estaba enamorándome totalmente. El principio del patiment. Sí, el principio de de sentir sentir al teis. t'acabes de deixar anar amb algú, entonces, el, el descol·loca per complet, sí. era així un moment, totalment. Eh, tu has comentat abans eh, el tema de quan deia que ara la poesia està recuperant el seu pes específic, sí. m'has es fet referència a les xarxes socials, sí. i al respecte jo vull dir-te, si jo ensenye això que tinc ací a les, a les mans, què pots contar-me d'això? És el meu projecte, és el meu projecte més personal. Eh, M'agrada molt escriure, escriure a mà, la, la cal·ligrafia i bé, un, vaig proposar per xarxes socials fer poemes per carta, com jo li dic. Llavors, eh, faig uns marcapàgines, faig a mà amb poesia i envia a la gent de manera gratuïta a la gent que va inscriure's. Ara mateix acabo de fer un que és per a Nadal i està escrivint-se gent pues, de d'Amèrica de Latina, d'Estats de Units, molta gent d'Espanya, d'Europa, pues, tota la gent que, que vulgui participar s'inscriu en el meu Instagram, està allà ficat, i, i res, i rep un poema per carta escrit a mà. Uh -huh. I és un... el, teu, Instagram què és? Iues Mendieta. Iues, en la B doble, Iues Mendieta. Sí, i res, eh, és una manera d'apropar un poc més i de, tornar un poc a la, a la carta com era abans, perquè crec que s'ha perdut i dona molta alegria i molta il·lusió rebre una carta i, i dins un poema, i jo escric una carta a mà, pues agraint que hagin participat en el projecte. A mi és un projecte que m'agrada molt mm. i estic molt contenta perquè a la gent... Pues... Sí, és original. Sí, sí. És una manera de fer, de, una manera de fer també a la, a la, gent que, que, que està seguint de, o la gent per a que el descobrisca. Sí, sí, totalment. Va, ser, va néixer de casualitat i la veritat és que m'ha donat moltes alegries. I sol fer-ho també doncs, en, en els llibres, quan envia un llibre, algun compra un llibre, doncs, faig un poema com aquell que tens allí, ah. també més curtet, una paraula, i, sí. i ho enviem amb el marca pàgines. Mm micropoemas. Micropoemas, total microinfartos y micropoemas. Sí. Eh, una qüestió, clar, eh d'ella jo que encara no s'heu presentat este llibre Microinfartos en societat i serà el pròxim dia 10 de desembre, a on estem onestema la en Nambra llibres a les 10:30 hores, a les 7:30 de vesprada, assí es eh presentarà eh, i estaràs molt ben acompanyada, perquè s'encarregarà de de presentar el acte i presentar presentarte a tu i el teu llibre, el teu eh, Microinfartos, el nostre company el Marc Marc Livà. Eh, tenies clar que tenia que ser ell o passava per allí en aquest moment? <laughs> ell diu que passava per allí en aquest moment, però sí. no és real. Ho tenia clar, perquè som amics de tota la vida, perquè en coneix perfectament i sé que ho farà, ho farà perfecte i, i sortirà molt bé. Eh, nervis, ganes de carbeseria mm, o una barreja de tot? És una barreja de tot. Tinc ganes perquè el presenti a casa. Sí. no sé, ni haurà... Bueno, la gent, després de l'entrevista a la ràdio, sí que m'han cridat, oh, no sabia que havies tret un llibre, i està, està molt bé, i estic un poc entre nervis, moltes ganes, i, bueno, queda un mes, més o menys, així que... Sí. Un mes passa ràpid, eh? Sí, passa molt ràpid, així que moltes ganes. Però cosa, suposa que també, eh, un moment especial i... i emotiu, no? Mm. Perquè és presentar a la sociedad, la tua primera d'ella de Vance, criatura literaria sumamente especial voy como dices un altre dos poemes de microinfartos recordem este primer libro eh, publicat de Amparo Mendieta en Postdata Ediciones. y ahora de quién anima a disfrutar anima disfrutar de un que parla sobre el amor propio es, diu, es titula amor qué bonito es quererse bien sin más sin miedo a equivocarte Quererse bien con tus manías y tus días grises. Quererse bien con esos kilitos de más. Quererse bien con esas ganas locas de gritarle al mundo que su opinión no te importa. Quererse bien con esas ganas firmes de mirarte al espejo y gustarte más, cada día más. Quererse bien para sentir que eres libre de vestir, de sentir, de hablar, de vivir y de amar. Quererse bien para quitar barreras y dejar que corra el aire. Qué bien es quererse bonito. un xute d'autoestima, no? Totalment, perquè dia ha vegades que deixem, sense adonar-nos, deixem d'estimar-nos i no pot ser. Hem d'anar posant el punt final, aquesta xerradeta. Amparo, moltíssimes gràcies. Si suposa que després de microinfartos arribaran, no?, moltes més eh, publicacions. Esperem que sí, tinc moltes ganes, la veritat, un microinfartos dos o el que vinga. Perquè, perquè suposa que eh, poemes en casa, suposa que en tindràs, perquè vosaltres escriptors sou de, de crear, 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 guardar en el calaix, i quan, a lo millor tal vegada, quan ja t'has oblidat d'aquestes obres, les traus, comences a retocar i veuen la llum. Suposo que en casa n'hi haurà uns quants poemes en el calaix. Sí, a l'ordinador, al mòbil, eh, en paper, en trossets de paper com si foren poemes per carta, i ha molts. Algun anirà al llibre nou segur. Segur. Eh, eh. Eh, molt bé, Amparo Mendieta, moltíssimes gràcies eh, per compartir amb nosaltres i anem a recordar aquesta data el dia 19 de desembre a les 19.30 hores. Eh, sí, on estem, en Ambra Llibres, es presenta este primer llibre teu en Societat Microinfartos. Moltíssimes gràcies, Amparo, enhorabona i pues, de més segur que tornarem a parlar de la tua poesia. Gràcies. Gràcies. Nosaltres posem el punt i seguit perquè anem a continuar parlant de lletres. En concret ara parlem de conte, un conte molt especial que porta per títol Cotonet i les cinc Carlotes, una obra text d'Irene Verdú, amb il·lustracions de Daniel García Moragués. Seguim en amb llibres així en Gandia, però ens hem traslladat a aquest raconet, és la secció de literatura infantil, i per què? A ser la veritat és que tenim veritats tresors, tresors com per exemple aquest que veuen així, Cotonet i les cinc Carlotes. És un conte eh, que està escrit per Irene Verdú amb il·lustracions de Daniel García Moragues i un conte eh, que comença així. Cotonet ha eixit al jardí. Quin dia més bo per a perseguir papallones. N'hi ha de tots els colors. Se l'airen per tot arreu, com papers de coloraines. Parlem de cotonet i les cinc carrotes i ho fem amb els responsables. Així, nosaltres, Daniel García Moragues, que deia que és el il·lustrador. Daniel, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. ¿Cómo? I Mercè Climent, que és la editora d'aquest conte infantil. Mercè, bona vesprada. Bona vesprada. Bona vesprada. Eh, bueno, Cotonet i les cinc carlotes, eh, què es podeu contar d'aquest conte? Eh, que jo crec que ensenya a xiquets i xiquetes a compartir però quin és el missatge que, que dona? Sí, principalment la idea és aquesta. És un llibre que va destinat a xiquets de 3 a 6 anyets uh -huh. i sobretot pues, això, aprendre a compartir a partir d'un error, saps? Uh -huh. el xip i a partir d'ahí, pues, bueno, acabar... Acabar bé la història. Eh, i altra impresa. Eh, jo suposo que no vau dubtar en, en, aquest, en aquest llibre Cotonet, li agrada? A la, a la teva filla Cotonet, mira, mira que bonic. Eh, no vau dubtar, és un, un, un conte eh, aconsellable, no? La veritat és que per a nosaltres ha sigut un regal aquesta història de, de Irene Verdú i de Dani García Moragues. Jo crec que ells dos són, realment són un tàndem i treballen molt bé junts. Irene té, té un domini molt gran de, de les temàtiques, de l'escriptura... Sí i maridat amb l'estil de Dani, la veritat és que és una joieta de llibre. Jo, mm. la prova més gran és que la meva filla, que té 3 anys, està enamorada de, de Cotonet, que sí, Julià? Que t'agrada Cotonet? Cotonet? Sí. sí. Qui és Cotonet? És un conillet. Qui és? Qui és es un conillet. És ¿Es este? Senyala l'un el dit. Qui és Cotonet? I es menja totes les carlotes, Cotonet, i això està bé o està mal? Mal. Per què? Què ha de fer? Compartir. Compartir. Ah, ah, molt bé, ja he pres la, la lliçó. Eh, Dani, tenim imatges, eh, que suposo poc, perquè tenim així precisament el que és Eh, el que havia de ser cotonet en un principi, perquè, clar, quan un es planteja il·lustracions eh, d'un conte infantil, hi ha moltes idees, proves, i això és el que anava a ser cotonet, no? Bé, bueno, aquestes són les primeres proves, evidentment. Sí. Com has dit, jo el que faig és llegir el text, primer que tot, i a continuació, pues, un poc tancar els ulls i e imaginar ah. el personatge. En aquest cas, eh, cotonet havia de ser un cotonet de cotó, en principi. No havia de ser un cotonet de paper ni de, ni de metall. Ah. Aleshores vaig començar a treballar en la idea aquesta. I en uh. diferents tècniques, pues, vaig començar a fer proves. Així tenim tres proves, però, evidentment, a casa està plena de proves. I finalment me va, finalment me vaig decantar per, per el cotonet més digital. Mm -hmm. eh, tenim un vídeo que anem veient mentre, mentre parlem que mostra un poc l'evolució eh, d'aquest dibuix, d'aquest disseny oh, de, okay. de cotonet. Eh, tanques els ulls, te'l veus i conforme anaves fent ja tenies clar el resultat o conforme anaves traçant, eh, creant les línies, anava sorgint? Sí, més o menys ten... jo tinc la idea clara des d'un ah. principi. Aleshores, en aquesta escena, simplement fer els traços principals en llapicera i, a continuació, eh, el tema del color. Mm. Així que sempre jugués un poc més, tens més dubtes. I, finalment, vaig optar pel, pel color blavet. Ah, I en aquest cas Irene Verdú, que és l'autora la, dels textos, eh, t'ho va posar fàcil en el moment de tancar els ulls? Súper, súper fàcil. Ah. De fet, feia ja vuit anys que no treballaven junts i feia 10 anys que jo no feia realment il·lustració per a xiquets. Mm. Aleshores, me va entrar el cuquet fa un any i pico, i pico, i li vaig comentar a Irene si tenia alguna història per a mi. Ah. em va dir que... que mono de... Tenia molt, molt de <laughs> cuquet, de vegades t'ho dic. I me va ensenyar la història automàticament, és que ho vaig veure tot, tot fet. Poques vegades me passa això. Saps? Eh, jo, jo suposo, Dani, que, que sabràs de la importància d'endevinar de, de, la imatge, d'encertar, eh, perquè és la clau en un conte infantil, la imatge, el dibuix, és fonamental, és peça clau. Es pot carregar sí. tota una història. Eh, això és molta responsabilitat, no? Sí, sí, però bueno, la pràctica i l'experiència pues, fa també que uno pues, ja vaig vaya... <laughs> aprenent. Aprenent, correcte. Eh, Mercè, eh, parlem de literatura infantil. És complicat, perquè estem parlant d'un públic eh, molt exigent que costa captar l'atenció i mantenir l'atenció. Per tant, suposa que en Cotonet i les cinc carlotes eh, això ho, teniu, ho veu, no? que podria aconseguir-se. Eh, totalment. I mira, este és es el nostre primer àlbum il·lustrat en, que publiquem en Lletra Impresa. Però, clar, publicar un àlbum és, és, més car, costa més, té un procés d'impremta més complicat però bé, ens vam arriscar i li van donar el nom de la col·lecció és Caradura, precisament ah. perquè aquests llibres tindran totes les cobertes en tapadura i el que sí que volem és que siguin llibres en, en històries en qualitat i que tinguin valors, no massa explícits, però sí que el xiquet quan acaba de llegir la història ja ha après alguna coseta i pensem que, que a, través dels àlbums il·lustrats que ara estan tan de moda, la veritat és que els xiquets i els no tan xiquets aprenem moltíssimes, moltíssimes coses. És una eina, jo crec que, fonamental. Ah eh, jo no sé, Dani, en el teu cas, com a il·lustrador d'este cotonet i les cinc carlotes, eh, molt de temps has calculat el temps que el va dur eh, des de la primera idea, la primera prova que tens a la mà, al resultat final, eh, tot el test que t'ha comportat, que t'ha suposat. Mm, sí, sí. En este cas me va costar un poquet perquè és la primera vegada que ho faig 100% digital. Mm. Val? A partir d'un iPad que em vaig comprar vaig començar a investigar. I ahir sí que clar, evidentment estàs investigant. Doncs pues, eh, pues costa no? trobar sí. la textura concreta. Però bueno, ara ja tinc varios projectes més endavant i cada vegada m'ha costat menys, ah. menys temps, però bueno, satisfet. El mm. temps és el de menys, eh? És el de menys. Però, eh, no només el que és el, el personatge principal, la figura, perquè després hi ha un context, eh, posar una escena eh, sí. i situar, no?, ese, ese personatge. Correcte, i, i hi ha un treball també de documentació. Mm. És a dir, aquesta història està ambientada un poc en... en la València de... Bueno, la València és una caseta, la caseta de Cotonet, per exemple, sí. està ambientada en les cases de principis de segle XX. Ah. De fet, la cuina d on està la mama de Cotonet és una cuina típica de, de, les cases de principis de segle XX, amb ceràmica típica i demés. La, el menjador és el menjador de la casa dels meus pares, que ja té un, uns quants anyets, uh -huh. saps? I aleshores sí que volia això, que estigués eh, enfocat o ambientat en la, en la València nostra, no? Uh -huh. per tant, no n'hi ha res deixat a l'atzar, està tot pensat, ben estudiat i ben... Al uh... de principi, uh -huh. fins i tot la indumentària dels personatges, sí. eh, tot, tot, absolutament, uh -huh. els colors també. N'hi ah, eh, ha presentació d'aquest llibre? I tant, data... ja, I tant, i molta gana ja, eh? Així a Gandia. Doncs pues el dia 28, ah, no. el dia 28 de novembre a les set i mitja de la vesprada a la primera planta de la Biblioteca de Gandia. El dia 28 pròxim, a les set i mitja en la, la, primera planta de la Biblioteca Central de Gandia, en la presentació dels, des, eh, Colomets, N anava a dir dels Cotonets, <ríe> <ríe> Cotonets i les cinc, les eh, és es, eh, esa nova proposta que s'arriba de la mà de ese d'Irene Verdú i Daniel García Moragues, que és el carregat d'il·lustrar esa història d'Irene Verdú i s'arriba de la mà de Lletra Impresa. Eh, posem el punt final, moltes gràcies eh, per, eh, per accedir a retrobar-nos així en l'Ambra Llibres i parlar d'aquesta presentació. 28, pròxim dia 28, a les 7 i mitja, en la Biblioteca Central de, de Gandia. Correcte. Daniel García Moragues, moltes gràcies. I, bueno, ja has dit que tens moltes coses ahí entre mans. Sí, i quatre més que projectes, quatre projectes més. Quatre ja eh, i concretats, no. i més que en buscaràs, no? Sí, jo no pare, jo no paro, ja en coneixes. <laughs> pues, tornarem a, a parlar, Daniel, gràcies. Molt bé, gràcies a tu. Eh, Bessé un plaer tornar a parlar amb vosaltres, gent d'empresa, i de ben segur que continuareu sorprenent-nos en coses tan agradables com aquesta. Sí, clar que sí. Posem el puti... Adeu, Adéu, guapa. Adeu. <laughs> Molt bé, ja sabem. Així està, Cotonet i les cinc Carlotes és el segon protagonista d'este test de magasin a Telesafor que hem fet avui, des d'ací, des d'Ambra, llibres. Moltes gràcies i si tenen ganes de més magasin ja sabem on trobar-nos, ací en Telesafor a l'hora de sempre. Avui hem eixit al camp per buscar herbetes mengíboles, plantes que tradicionalment s'han buscat per a formar part de la cuina tradicional. Es poden menjar com a verdura eh, silvestre, eh, per, eh, per fer pastissets, per fer coques, moltes vegades en ensalades. I avui parlarem de dues de les més conegudes, les més buscades i preuades. Són els lliçons. De lliçons hi ha diferents, però els que es mengen eh, venen a ser dos. El lliçó pròpiament dit, i este que tenim aquí, que es diu lliçó de paret, Lliuçó de Pardaler, Lliuçó de Perdigüeta, Roqueret, perquè té tendència a criar-se entre les roques, o en les parets, en els marges de pedra. És una planta molt, molt fina, molt tendra, el seu nom és en llatí. És important conèixer els noms en llatí perquè moltes vegades si anem a buscar-los no sé, a internet o a llibres, el nom, el nom comú pot, eh, té, és molt variable i de vegades tenim dificultat. Si sabem el nom científic no tindrem mai cap dubte a l'hora de consultar la bibliografia. El nom científic o llatí d'este lliçó és Soncus tenerrimus, el, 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 el Tenerrimus significa tendríssim, és una planta que ja es veu, és molt tendra, és un, una planta molt abundant en, en les nostres vores de camins, terres més o menys abandonades, marges de pedra, és una planta molt comuna i, i que la podem trobar, eh, per això, sovint i de manera senzilla. És una planta que, com diu el seu epítet, és una planta molt tendra, eh? un llixó que podem menjar directament quan està tendre, no com està florida, si el veiem florit i el veiem sense florit. Aniríem a agafar les plantes que no estan florides perquè no, encara no han lignificat, no s'han endurit i estan molt tendres. Aquesta planta es pot menjar directament en ensalada. Una planta remineralitzant, una planta vitamínica, una planta que eh, també té eh, efectes eh, antifebrífugs, ajuda a rebaixar la, la febre quan pues això, tenim calentura pel motiu que siga. El gixó de, ja dic, gixó de de paret, llicó, roqueret, gixó de perdigüeta, gixó de pardalet, de diferents noms i sempre el boreé per eh per això, de camins, marges. Un altre gixó molt semblant a ell, molta gent el pot arribar a, a confondre, de les fulles paregudes, però una piqueta més amples, sempre sempre més amples que el gixó de paret. El seu llixó, pròpiament dit, de nom científic, són Cus oleràceus. És una planta també molt, eh, molt buscada per a, per, a, per a la cuina i una planta no és tan tendra com l'altra, encara que la podem posar a les ensalades, està una miqueta més endurida i aquesta planta s'utilitza més que menjar-la menjar, eh, més que menjar -la fresca, el que fem és eh, una lleugera bullida i després un, un saltejat, un sofregit en uns allets, una miqueta de bacallà i podem fer en ella pues, els típics pastissers de verdura, una coca, una coca enrotllada o simplement d'un pastís d'herbes, per exemple, en crelles per acompanyar qualsevol plat de peix, de carn, el que siga. Per això proposem caminar per, per els voltants dels nostres pobles i ciutats, deixar una miqueta al camp, respirar aire pur, que diguem sempre, fer una miqueta d'exercici, anar en un, un cabasset i un gabinet, unes tisoretes, i omplir la barxa o el cabàs de plantes menjíboles que després eh, gaudirem en de la cuina d'una manera pues, això, molt saludable.